Ja, s'ha quedat... Ara fiquem el micro. Ara? Hola de nou, el meu còctel està inspirat en el mar Mediterrani, es diu Brisa Mediterrània. Aquest còctel hem pensat molt com si fos visualment un mar, i començaré posant una mica de suc de llima barrejat amb sal només en un bord dels gots. Això és per a aquells que volen provar aquest còctel una mica més intens. I ara posaré sucre morè com si fos la sorra de la platja, ja que volem buscar aquesta textura dorada que solem trobar a moltes cales del Mediterrani. Ara començaré amb els ingredients, posaré una mica de monin de blu curaçao. Això és per donar-li aquest color suau que ens pot recordar a alguns al mar. Després afegiré aquest monin de maracuyà per donar-li un contrast dolç, àcid i amarg. Després una mica de licor de coco, això és per donar-li un toc tropical. I també afegiré al nostre pont el ron. També afegiré una mica de suc de pinya per donar-li un equilibri. Suc de llima per donar-li també un toc cítric. I encara no he acabat, també posaré una mica de clara d'ou perquè busquem una escuma lleugera com si fossi les onades del mar. I ara sí. I ara afegiré aquest gel, que no és un gel qualsevol, és un gel fet per nosaltres amb aigua de llorer, ja que és una planta molt representativa de Lloret de Mar, al nostre poble i la nostra font d'inspiració. I ara sí. Somos de color.
I ara una mica de decoració per que sigui molt atractiu visualment. Una fulla de laurel, de llorer, Uy, se vio ahí. Una fulla de color groc. Això és per donar-li el color, que sigui molt bonic també visualment, que ens enamori. I així és com neix el nostre còctel Brisa Mediterrània. L'has fet molt bé. Com a última pregunta, si fossis un còctel, quin series? El mojito es un cóctel que me agrada molt y en especial el mojito de Medusa. Sí.